Ferran! Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport. Avui anem a parlar de molts esports, en concret anem a comentar el bàsquet, l'última hora del bàsquet, també el fitxatge de Joan Gómez, quart fitxatge i dècima incorporació i dècim jugador confirmat per la temporada 2023-2024. També anem a parlar de Quique Llopis, d'atletisme, perquè una vegada més, esta setmana, ha tornat a vèncer en una competició en els 110 metres tanques. I també anem a parlar de l'última hora del futbol, del Club de Futbol Gandia, amb jugadors que ja han confirmat que la propera temporada estaran en altres equips de la tercera ref. Amb això comença Fem Esport. I comencem parlant del primer i units pel bàsquet Gandia, que avui ha confirmat el que serà el desè jugador de la plantilla de la temporada 2023-2024. Quart fitxatge d'esta temporada estival, es tracta de Joan Gómez, aler de 24 anys, que la temporada passada estava en el Nou Bàsquet Paterna, un jugador que té molts bons números, que ve per a sumar sobretot tir exterior. 10,4 punts va promediar la temporada passada, en un 33% d'encert en tirs de 3, 6,7 rebots i 12 de valoració per partit són els números de Joan Gómez la temporada passada. Uns números que encara milloraven la temporada anterior quan estava en el Piquen Claret. Serà esta, la pròxima, la cinquena temporada de Joan Gómez en competició EVA, en Lliga EVA, i la viurà amb la samarreta del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Una dada curiosa de Joan Gómez, i és que és el germà de Ana Gómez, una de les jugadores més mítiques de la història del València Bàsquet, que fa molt poquet es retirava i que passava a ser, podríem dir inclús, col·lega nostra, comentant els partits del València Bàsquet femení en la televisió autonòmica d'Apunt, i que, això sí, com dic, era o és una de les més mítiques jugadores del València Bàsquet femení. Però ell mateixa, Joan Gómez, ha volgut donar la seva pròpia benvinguda a través de les xarxes socials de l'Units pel Bàsquet Gandia, i el tenen. Hola, soc Joan Gómez, nou jugador del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Donar les gràcies al club per la confiança depositada en mi. Em fa especial il·lusió vestir aquesta samarreta i sentir el recolzament de l'afició, especialment la penya Ligotet. Ens veiem en uns mesos, que disfruteu de l'estiu. Vamos, Gandia! Dèiem que Joan Gómez és el desè jugador confirmat per a la propera temporada, entre altres coses, perquè durant aquests dies també han tingut dues renovacions més. Una d'elles és la de Javi Soler, que viurà la tercera temporada baix les ordres del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, la tercera temporada baix les ordres d'Alejandro Mesa. Va arribar en una primera temporada un poc més gris, poc a poc va anar de menys a més fins a convertir-se en un pilar fonamental en la temporada següent, la temporada passada, en l'Units pel Bàsquet Gandia. I esta propera entrada, esta propera temporada que comença a partir de setembre, segur que serà un jugador vital en el funcionament esportiu d'Alejandro Mesa. Este és el vídeo també que penjava l'Unix pel Bàsquet Gandia a les seves xarxes socials del propi Javi Soler. Hola a todos, estoy encantado de formar otra vez parte de la familia del Unix pel Bàsquet Gandia y nada, y con muchas ganas de afrontar nuestra nueva temporada para afrontar nuevos retos y nada, con un objetivo en mente que ya sabemos todos cuál es, y nada, por todas. Espero veros allí a toda la afición, y un abrazo a todos. Nos vemos. I el nou jugador en confirmar-se per a la propera temporada i la sisena renovació del bloc de la temporada passada del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia és el jugador d'ascendència anglosajona però que procedeix d'Elx, Liam McGeerk, un jugador que també viurà la tercera temporada en l'Units pel Bàsquet Gandia després d'arribar del Refitel Bàsquet Llíria de la mà del seu entrenador, Alejandro Mesa. Liam McGeerk ha sigut un jugador vital des de la seva arribada a l'Units pel Bàsquet Gandia, i una vegada li han respectat les lesions, ha sigut fonamental tant dins de la pintura, tant dins de la canxa, com també en el vestidor i fora del parquet, perquè és un d'aquests jugadors que és el pegament de la pinya, el pegament de la família de l'Units pel Bàsquet Gandia. Aquestes són les seves paraules a les xarxes del club.
Hola a todos, familia del Unisper Basket Gambia. Estoy muy contento de anunciar que un año más voy a formar parte del equipo en esta nueva e ilusionante temporada. Creo que ya va siendo hora de recoger los frutos de todo lo que llevamos sembrando estas temporadas y para ello os necesitamos. Juntos, afición y equipo, lo vamos a conseguir. Os esperamos en el Iris Macanto Forum. ¡Vamos, Gandía! Canviem d'esport i anem a parlar d'atletisme perquè la veritat és que sols podem tindre paraules bones per Quique Llopis, el nostre atleta per excel·lència, el tanquista de Bellreguard entrenat per Toni Puig, després de la greu lesió que va viure fa al voltant de 3 mesos a Estambul, ha tornat i ha tornat per la porta gran. 3 competicions porta des d'aquell moment i 3 victòries al seu haver a 3 punts molt diferents de la geografia nacional. Va tornar en el míting internacional de Huelva, on va guanyar. Després, amb el seu club, va guanyar la Lliga de Divisió d'Honor, la Lliga de Clubs de Divisió d'Honor amb el Playas de Castellón, donant-li eixa 15a Lliga de Clubs consecutiva al conjunt castellonenc. I esta mateixa setmana, esforçant-se un poquet més, feia la millor marca de la temporada en 110 metres tanques en el míting GP de València, GP de Castelló, organitzat pel seu club, pel Playas de Castellón. A més, amb una marca de 13-37, arribant-se molt a la seva millor marca de sempre, que són 13-30, i fent la millor marca de la temporada, aconseguia el rècord del míting, el rècord del Playas de Castellón en els 110 metres tanques. 3 proves des que tornara de la lesió, 3 victòries, i el que li ha valgut també per a que la Real Federació Espanyola d'Atletisme el convocara per anar a la Lliga de Nacions, al Campionat d'Europa Lliga de Nacions, que es disputarà en res, en molt poques dies, en al voltant d'una setmana i mitja. Així, pues, Quique Llopis està de tornada, està en el seu millor moment i de segur que aconseguirà baixar d'aixòs 13-30, que són la seva millor marca de sempre. I volem analitzar també l'última hora del Club de Futbol Gandia, que com ja saben, ahir ho vam viure a la barra lliure d'opinió que vam obrir amb Nacho Soler, amb Berna Martínez i amb Jesús Moratal. Doncs ja fa més de 15 dies d'aquella reunió informativa on a priori anaven a eixir les solucions d'este Club de Futbol Gandia. Doncs bé, 15 dies després estem realment pitjor perquè continuem sense informació, això sí, informació interna del club. La que sí que coneguem és la d'alguns jugadors que per fi han decidit agafar la sartén pel mànec i esclarir el futur més immediat d'algunes de les carreres de jugadors del Club de Futbol Gandia d'esta temporada 2022-2023. És el cas, per exemple, de Joe Winstanley, el jugador de Pedreguer amb ascendència anglesa, ha decidit ja quin és el seu futur. A l'espera de saber el que ha de cobrar i de qui ha de cobrar del Club de Futbol Gandia d'esta temporada passada, la propera temporada Joe Winstanley ja té club per intentar pujar a segona ref i a més se'n va amb 2 antics amics. Es tracta del Club Deportivo Quintanar del Rey de la tercera ref manxega, un projecte creat per a buscar l'ascens a segona ref i allí es trobarà, ja ho saben, amb el seu entrenador Adrià Fernández, que també serà l'entrenador del Quintanar del Rey i a més en la porteria tindrà almenys un cognom conegut. Joan Company, germà de Vicent Company, és també l'entrenador d'aquest projecte manxec per a intentar aconseguir l'ascens a segona ref. Així, doncs, amb, diguem, essència de la terreta, intentaran aquest grandíssim objectiu. Joe Winstanley se'n va, com dèiem i com veuen en aquesta imatge, a Quintanar del Rei, amb Adrià Fernández i amb el porter Company. Però no és l'únic que ja té clar quin és l'objectiu de la propera temporada. El lateral dret del Club de Futbol Gandia de la temporada passada, Álvaro Escobar, també ha fet oficial el que serà el seu proper destí. Es tracta de Socuéllamos. També la tercera ref manxega rep a Álvaro Escobar, el jugador alacantí, que la propera temporada lluitarà front al seu company, Joe Winstanley, lluitarà front al seu ja exentrenador, Adrià Fernández, ell en el jugo
Sociedad Deportiva de Socuéllamos. Un projecte, pot ser un poc més humil, però també que buscarà estar en la part alta de la, de la taula classificatòria. Dos jugadors que ja tenen el futur assegurat a l'espera del que passa, com dèiem, en estos 14 dies que resten per a saber si cobraran del club, cobraran de AFE, cobraran de la federació i a falta de saber què passarà en el futur més immediat del Club de Futbol Gandia. I fins així el Fem Esport d'este divendres. Espero que gaudisquen moltíssim del cap de setmana. Ja saben que per a conèixer tota la informació esportiva de Gandia i de la comarca de la Safor poden veure-ho a través de les nostres xarxes socials. A Facebook, la pàgina de Facebook Ser Deportivos Gandia, i en Twitter, la pàgina @deportesgandia. Ahí tenen tota la informació i totes les últimes hores de l'esport de la nostra comarca. Nosaltres tornem el dilluns amb més esport. On? On sempre, així, a Telesafor, a Fem Esport. Disfruten del cap de setmana.